Un hombre se dirigía hacia el cine cuando lo atropelló un camión. Ha fallecido. Se ve que no vio el tráiler. Fora d'aquí. És que vaig... Fota'l fora! Vaig a banejar-te, tio. O sigui, fora! ¡Hostia puta! ¡Es lo que viene! ¡No! ¡Vida Aquí. puta! No, és que t'he banejat, és que suda-la, no, és que no. No. L'ha banejat? Passo de la teva cara, tio, o sigui, passo de tu. Vida Fora d'aquí. En sèrio l'ha banejat? En sèrio, banejat. puta! I ara què? Pues que el desvaneixi. Ja em diràs com. Pues barra perdón, Walter. No, sí. No, en sèrio, és així. Això quan em dongui la gana, no? No, tio. Sí. Bueno, fins ara. Vale, va. Fins ara. Vinga, Walter, entra, ja està. No, no, ara no vull. No, home, Ara m'ha enfadat. no facis aquell lleig. No, no. Ara m'apiraré. I no tornaré a entrar mai més. No te'n Vale. vagis. Et trobarem a faltar. No. Polla. Digo, una polla. No te'n vagis, sisplau. No, no. Azul com el mar. Hòstia! Mira la plataforma. Sí, si us ho he dit. Però no em feu cas. Sou imbècils. ¡Oh, Dios! ¡Dios! Hòstia, que hi ha creepers! Que hi ha creepers, que hi ha creepers. Tira, tira, tira. Volvamos, retirada. Espera, espera. Aquí, fent l'idiota i jo penc... Tu, necessitem un arc. Sí, amb quines fletxes? Amb les que et facis de l'ojete? No, però necessitem matar aranyes. Hola, soy tu tortuguita. He venido a jugar ahí un rato. No, tio. Xio, no ho has tancat. Tenim fences, tio. Uy, Espera't. Xio. No vagis. Xio. Sí, Xio. és per si acas. Té. Guarda'm les coses. No, Oye. para. oye. Xio. Què? Guarda'm les coses, té. Te vols Oye, callar voy. que he ficat només una porta perquè no passin? Ah, no, hi ha creepers. Oye. allà. Oye, mireu a la passarel·la, em veieu? Hola. Oye, soy tu tortuguita, oye. Estic al Pilar, mireu-me. Sí, bueno, però com exploti allò... Mireu-me, porfa, mireu-me. No mames, no. Què vols, Font? Estic al Pilar, mireu-me, porfa, hola. On mireu-me. estàs? Hola, al Pilar, a la dreta. Aquí. Hola. A quin pilar, joder? A la dreta, mira, hola. Clay. Brava, Xio. Hola. No! Ha petao. No mames, sí. Per Sóc un què no ha rebentat destroyer. res? Només una valla. Walter, que sobrevius. Vamos. Xio, No. arregla això. Tu només ha patat una valla, what the fuck? I el Puccino Pia. Oi, bo. Ah, Que també, tio. Tortuguita, caíste. Oye. Espera, que necessito més pedra, tio. I no ha agafat fil, tio, no m'ho puc creure. Sí, l'he agafat jo. Ah, doncs fes-te un arc. Corre. Només Algú un. em diu per què volem sorra? Oye, soy el primo de Walter. Fue oye. Cristall. És que no sé, no ens hem llegit els retos. Oye. Espera, calla. Ole. No mames. Mira, floresquet. A floresquet. A floresquet? A floresquet. Doncs fes-lo d'esfloresca. Oye, maíz. Oh, Oye. semilla. Anem a lavar-lo, Xixio, anem a lavar-la. Anem a lavar-la. Oh, para. Home. Oh, Walter, cantem a Valangeli segons Sant Marc. Oh, sí, sisplau, que és molt Vols emotiu. una cosa? Ah, no, Xio, te l'has emportat tu, per què? Té. Per què? Walter, va, estigues atent. Mira, és hipnotitzant el moviment. Perdó. Tu! Xio, una rosa. Xio, quiero una rosita para el día de San Celestín. Para ti. Oye. Va. Va, que idiota. Oh, senyor, No. busca, senyor. A mi mà. Practiquem la paraula del senyor. No. Segons Marc. Capítol 1, A mi no. versicles de l'1 al 3. Oh, que piques amb la mà. I Déu va dir que es faci la llum. I la llum es va fer. Puta vida, tete. Puta vida.
Mare meva, que malament esteu, Titus. Hola, tortuguita. Ah, no, Bien. hòstia. Tio, m'ajudes a fer un cultivo? Però si No, només tenim no 3 semilles. Tenim semilles? Sí, 3. Sí, acabo de fer bon Què mil fem? jo. Puta vida. Acabo de fer-ho jo, tio. Tenim semilles, tio. I més que podem tenir, eh? Però tenim semilles o no tenim semilles? Sí, jo tinc una. Tenim no, dos. semilles. Jo tinc sorra, voleu sorra? No, No no vull fa sorra. falta. És per fer la nostra caseta de cristall. Dono sorra. Tio. Què? Ah, no, res. No, és que no ens hem mirat ni els retos. Potser hi ha alguna a fer amb el cristall. Doncs pues mira. En font. Opa. Azul com el mar. Tu, Font, quan vindreu a casa meva? Com vulguis, amor meu. No, gràcies. Bueno, hola, nois, jo estic aquí, no us preocupeu de res. Senyores comentades! Senyores, comentadors. Senyores. Buah, ningú sap d'on ve això. Ah, clar. Molt bones a tots, senyores comentades! A mi m'ha sonat alguna cosa, però És no que sé, no sembla té sentit. retrasat. Sí, era Cracòvia. A veure, Tio, senyores d'Anfroze. comentades, tio. Senyores comentades, no? Tio, Chio d'Anfroze, tio, tu tindries Ah, però és que tu ho dius amb veu de retrasat, jo què sé. Hola! Oh, no, ataque gratuito! Aturar-te amb la culata de la pistola, tio. Això aquí no Per què? creix, joder. Walter, Espera't, joder, que no ha acabat. vols venir aquí a picar amb mi? Què m'ofereix? Com pretens pujar, Font? Parlem de vostè tota la dia. Va, parlem de vostè. No, sisplau, que és molt pesat. Vostè... És negre. Vostè ets caga. Busquets, caca. Busquets, no, vostè que diu... Mira, Walter, mira. Ah, no lo veo. Tu, però amb l'espada, no, idiota. Que no se gasta. No No, más, que va. no más. Dóna'm la semilla. Ui. Walter, i a l'arbre planta'l, que el tens tu. No, para, que no tinc vida! Ui, tinc 2 estacks de sorra, tio. Tu, no tinc vida, en sèrio. Walter, no toquis, vale? Walter, no toquis, que vaig a No suïcidar-me. toquis, Walter, no toquis. Ui, quasi m'ha suïcidat jo. Suïcida't. Ves, per favor. Espera, eh? No sople tu micro. Doncs sop. No sople. Encara escucha. Ni mi hijo. Se m'ha Es tornat una a caure. representación de una boda panchita. Hoy nos hemos reunido todos aquí, hoy, para que usted... Espera. Espera, no, Ana, hoy... Tu fas. Jo faig de mujer i marido, ¿vale? Jo vaig a estar. És que no m'ha... Espera, on esteu? Que això ho vull gravar. No. En Xevi fa de mujer. Jo faig No, a mi em deixeu en pau. puta merda. Jo faig de cura. Tu no fas de cura, tu fas de mujer. No, jo soc el cura, tio. Jo soc el... Ui, Oye, Vale. Pachito. Oye, Josefín. Me parece bien. va, començo la cerimònia. Comença. No, espera, música. Ta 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 ta. Ta ta ta. Tan, ta ta ta, tan, ta ta tan, ta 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 tan, ta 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 ta. Déu meu. No. Vídeo. No ho ha suportat. No, Xio, que aquí va a terra, tu. Ah, vale. És que vull fer una valla al voltant, tio. Bueno, oye, escuchen, no mamen. No pot pujar. Hemos reunido todos hoy aquí. Oye, Oh, l'he vist reaparèixer. oye. Bueno, oiga, no mamen, oye. A ver. Nos hemos reunido, nos hemos reunido hoy todos aquí. Todos aquí. Familiares, amigos, Oye, hijos. Amigo. ¿Cómo Amigo. está usted?
abajo. On Tu està? quan baixaràs fins a l'infinito i més allà, o com va això? Hombre, claro. Estàs picant amb... Ah, és que no et dones compte, però... No tenemos más que un patio. Estic picant sorra. Què estic picant amb la mà? Pues no piquis amb la mà, no fa falta. Estic picant sorra. Sí. Tio, te fas una pala, fill meu. Si no. No. Tu, Xio, jo crec que tindries que parar de gravar. En fi. Allà? No, encara no. ¿Ganas o Quan no? portem? Cuando el mister lo diga. Walter. Eh, Vale, Chio, ja pots parar. Vale. Bueno, Adiós. doncs fins aquí el que seria el capítol. Beast. Sí, Sí. pues sí. Six, the number of the beast. Number 6. Xio, fica aigua. Espera't. I... Para de gravar ja, va. Vale. Adeu.